A la Jonquera hi ha un nou centre comercial on trobaràs el teu pla perfecte. Botigues de grans marques, espais outlet, deliciosos restaurants, un gran bufet, supermercat, espai infantil i aparcament gratuït. Què esperes per venir? Gran Jonquera Outlet and Shopping, el teu pla perfecte. S'ha presentat la plataforma Salvem la Protectora per denunciar les irregularitats que han detectat a l'Associació Protectora d'Animals i Plantes de Figueres des de l'arribada de la nova junta directiva. Resumeixen en set punts els motius de les seves denúncies. Impedir la incorporació de nous associats, prescindint fins i tot de les seves quotes, amb el que això representa de pèrdua de recursos econòmics per l'entitat. En aquest sentit, podem acreditar amb l'acte notarial que està adjuntada on consten les sol·licituds personals i la quantitat econòmica rebutjada. Es tractava d'uns 150 i escaig socis i de 2.900 euros. Dificultar la col·laboració desinteressada de voluntaris que afavorien les tasques de millora de qualitat de vida dels animals. Derivar importants partides del pressupost en despeses no prioritàries, compra d'ordinadors, de mobiliari de segona mà, sense factura, en detriment de la seva funció principal, que és tenir cura i protecció dels animals, menjar, neteja, etc. Convocatòria d'una assemblea on es van prendre decisions que van desembocar a l'elecció irregular d'una candidatura sense donar opcions a d'altres. O sigui, es va presentar l'única candidatura que són ells mateixos i és la que va sortir sospites raonades sobre irregularitats en el manteniment dels animals que comporta un sacrifici massiu, indiscriminat, innecessari i contrari als principis que regulen la protecció dels animals. Fins i tot, eh, s'ha publicat a, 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 en el diari Punt Diari d'ahir, Seprona eh, ha hagut d'aixecar acte per recollida de cadàvers d'animals. S'infringeixen mesures d'higiene i de sanitat animal i després com últim punt, l'opacitat a l'hora d'aprovar els pressupostos i les liquidacions de comptes de l'associació. El sacrifici massiu d'animals és una de les denúncies en la que incideix aquesta plataforma. Si us mireu els números oficials que presenta la protectora de número d'entrada de gossos sortida d'adopcions amb morts naturals, Uh, evidentment, això està manipulat. Eh? Tenim altres Muy números tan. perquè el, el mateix president anterior, Josep Calbó, ens havia passat números això, i això està mm. manipulat. Però ells fan passar moltes morts naturals i, i això també és molt preocupant. Sí. Per què s'han de morir naturalment molts de gossos en allà? És que això no és lògic. S'ha de portar un pla sanitari bo perquè no passin aquestes sí, morts naturals. I després, eh, el que m'ha comentat la Viviana, que, que normalment, quan es mor un animal, nosaltres el normal és fer un certificat de per què s'ha mort aquest gos. No hi ha ni certificats ni hi ha res, eh? La plataforma vol impugnar la nova Junta que presideix Alberto Márquez des del passat 4 de juny. Doncs, pues, llavors, demanaríem això, que es presentessin les candidatures que volguessin, i ja està, i davant d'unes eleccions democràtiques, pues, que guanyi el que guanyi. I llavors tindràs que acceptar el resultat, clar, això és indudable però sempre i quan les coses es fessin ben fetes. Jo estic disposada que si ells tenen que continuar, jo no m'importa, m'explico. Ja però que ho facin pè, bé. Però fe, ben fet, ben fet. Ah. ben fet. Sense tenir les dades oficials de nombre de socis, la plataforma calcula que la protectora en té un 180. Actualment hi treballen 9 persones.